Molt bona tarda. Massiva manifestació en solidaritat amb el poble palestí a Barcelona en el tercer dia ja de mobilitzacions a tot el país. S'hi han adherit més de 600 entitats i organitzacions per reclamar que s'aturin les massacres a Gaza i el trencament de relacions amb Israel. Hi han participat 70.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, 300.000, segons l'organització. La marxa ha començat als Jardinets de Gràcia. Durant el recorregut s'han fet nombroses pintades a favor de Palestina i contra Israel, a comerços i entitats bancàries. La manifestació ha acabat a l'Arc de Triomf amb actuacions musicals, lectures de poemes i testimonis de representants palestins. L'organització ha fet una crida a continuar la mobilització durant tota la tarda. Doncs per valorar la manifestació i per llegir el que suposen mobilitzacions com les d'avui hem convidat al plató en David Minoves, que és activista per la pau i president del CIEMEN. Bona tarda, gràcies per acompanyar-nos avui. Hem de començar amb aquestes xifres que sentíem, 70.000 persones segons la Guàrdia Urbana, 300.000 segons l'organització. Quina valoració en fa vostè avui d'aquesta manifestació? Bona tarda, Sheila. Doncs la valoració és molt positiva. Ha estat una manifestació massiva d'aquelles que feia molt de temps que no veiem a Barcelona i, a més, que té moltes coincidències amb antigues manifestacions que havíem vist que estaven organitzades per organitzacions molt més petites. En aquest cas, aquesta manifestació l'ha convocat la Comunitat Palestina de Catalunya i la coalició Prou Complicitat i ha desbordat les expectatives que s'havien creat fins al punt que, més enllà del que era el recorregut que s'havia acordat per poder transitar tranquil·lament, hi ha hagut molts carrers que han quedat col·lapsats i, per tant, podem parlar d'un èxit absolut. Certament, amb la guerra de xifres, tots sabem que al final hem de fer la mitjana, no? I, per tant, si la Guàrdia Urbana diu 70.000, l'organització en diu 300.000 persones, jo crec que podem parlar d'una manifestació de centenars de milers de persones, pel cap baix 150.000 ben segur, i les 300.000 segurament que diu l'organització respon més, segurament també, a una suma de mobilitzacions que s'han fet en molts altres territoris, perquè, per sort o per desgràcia, en aquest cas per sort, malgrat la desgràcia, hi ha molta gent que a casa seva, al seu barri, al seu poble, a vegades lluny de l'àrea metropolitana, també es volen mobilitzar i manifestar. I podríem, si féssim un càlcul, diguem-ne, real en funció del que hem estat vivint aquesta setmana passada, des de la detenció dels membres de la flotilla i el segrest, que parlaven ells, perquè van ser segrestats en tant que estaven en aigües internacionals i, per tant, no en aigües territorials d'Israel, i un exèrcit els va treure d'allà i els va incomunicar, des d'aleshores que hi ha hagut mobilitzacions a la universitat, al carrer, s'han tallat carreteres, hi ha hagut l'acampada i, per tant, les 300.000 persones contra l'engròs, jo crec que s'han mobilitzat en defensa de Palestina i en contra del genocidi a Gaza. De fet, avui parlem del tercer dia ja de protestes. Hem també detectat com el moviment estudiantil, els joves, que sempre darrerament tenien tantes crítiques que no es mobilitzaven, també han sortit al carrer. De fet, ahir el focus principal estava posat en ells. I precisament deies això, les darreres dades parlen de més d'un 80% de la població de tot l'estat espanyol estaria en contra del que està passant a Gaza. Per què ara aquestes protestes al carrer? Per què la gent, la societat, finalment s'ha posat al carrer a emetre aquest crit que sentíem ara de manera unànima contra el que està passant a Gaza? Jo crec que és molt significatiu que justament la gent jove, que és la que té una perspectiva de futur més negra, bàsicament per la manca d'expectatives tant laborals com d'habitatge i, per tant, per poder-se desenvolupar i emancipar-se, connectin directament amb el poble de Palestina, que en aquests moments està patint un veritable genocidi, que és un terme que, malgrat que ha estat en discussió durant tots aquests anys, avui ja és una cosa reconeguda a nivell internacional per Nacions Unides i per molts governs, i estan vivint un genocidi indirecte i estan veient com no passa res. I, per tant, jo crec que empatitzen ràpidament amb com pot ser que davant d'una situació en la qual la humanitat hauria de respondre seguint els criteris del que són, les regles internacionals, els acords de Nacions Unides, s'imposa al final la lògica del més fort i veuen com avui Israel els beneficis són més alts que els costos encara per continuar matant gent. I llavors ells reaccionen solidaritzant-se directament amb les víctimes, que és el poble palestí. Per tant, la gent jove es mobilitza davant d'una injustícia
I, per tant, trenquem també aquesta imatge que teníem que la gent jove no participa, al contrari, participa i es mobilitza. I mobilitzar-se, a més, té un sentit, perquè moltes vegades veiem amb frustració, malgrat els nostres esforços, que les coses no canvien. Però les mobilitzacions modifiquen les actituds dels governs. La incidència política és molt important. I ara no fa tant de temps, fa mesos o un any enrere, no ens hauríem imaginat que tants governs reconeixerien Palestina com a estat, que sabem que és inviable a dia d'avui, o que demanarien que els seus propis governs trenquessin les relacions comercials, fins i tot amb l'àmbit de l'armament, que, com tots bé sabem, Israel és una potència, no? Doncs aquest embargament d'armes i, sobretot, aturar la compra-venda d'armament és un tema fonamental, perquè això sí que fa mal, això sí que genera costos a Israel, no només de prestigi, sinó també econòmics. Considera que aquests dos punts que hem viscut a nivell, sobretot mediàtic, d'inflexió tant de la Volta a Espanya ciclista, que va marcar realment un punt important de cara a la visibilitat, com aquesta flotilla que sortia bàsicament en gran part des de Barcelona, que vam estar veient. Han estat dos punts importants perquè veiem com aquesta mobilització aquí precisament ben a prop nostre ens toca i per això avui a Barcelona podíem veure com el carrer estava ben ple de persones queixant-se contra el que està passant? Jo crec que sí, perquè estan, diguem-ne, que mostrant que hi ha moltes possibilitats de poder fer incidència política. En primer lloc, és no normalitzant la participació d'Israel en un sentit ampli, i per això aquesta campanya de boicot, desinversions i sancions, que ens recorda molt el que va passar amb la Sud-àfrica de l'apartheid, no? On que fins que no va haver-hi realment tota una mobilització en contra d'interessos comercials concrets, i en aquest cas la participació d'un equip esportiu, ja sigui la Vuelta, ja sigui el bàsquet o en futbol, no s'ha de normalitzar. I després el que ha fet la flotilla, que malauradament molta gent n'ha fet befa i fins i tot n'ha fet escarni, tenia una evident motivació. No només fer arribar ajuda humanitària, els que ens dediquem a l'àmbit humanitari de la cooperació sabem perfectament que no era el més eficaç, perquè cal que siguin organitzacions no governamentals amb capacitat de mobilitzar molts recursos, i no per mar, sinó per terra, però si no et deixen entrar ni per terra ni per aire, intentar entrar per mar era la manera també d'evidenciar que hi havia una voluntat política específica de no acollir ajuda humanitària, i per tant tota la tasca que han fet de denúncia ha tingut un impacte. I avui, el fet de que siguin detinguts i que l'exèrcit d'Israel entri en aigües internacionals i els detingui, o, per exemple, que vegin que els seus esportistes no poden participar amb normalitat, ataca directament sobre el prestigi. Per un estat, per un govern, el prestigi, la part, diguem-ne, relacional és molt important, perquè t'aïlla, i en aquests moments podem dir que Israel està a l'ostracisme del que seria la simpatia internacional. Per tant, allò que podien fer més o menys d'amagat, perquè al cap i a la fi els costos els podien mantenir perquè els beneficis eren més alts, comença a tenir costos. De fet, jo crec que, quan tu em preguntaves, estem, diguem-ne, amb un salt d'etapa, jo crec que el salt d'etapa ja hi hem arribat. És a dir, a dia d'avui hi ha reconeixement de que és un genocidi, comença a haver-hi actes de boicot massius i mobilitzacions massives, i els governs han fet tímids canvis, reconeixement de l'estat palestí o deixar de comerciar amb armes, però ara cal fer-se la gran pregunta, que és la següent. A diferència de la Sud-àfrica de l'apartheid, en aquell moment aquella campanya va poder canviar la situació i, per tant, es va tombar el règim, perquè els costos eren més grans que els beneficis. La qüestió és, avui, Israel, els costos són suficients? I jo crec que no. Per què? Perquè tenim Estats Units i en Trump, que ha estat alimentant econòmicament i amb armament que hi hagi un genocidi, que hi hagi un apartheid, que hi hagi una ocupació, i ara han imposat un acord de pau que no garanteix, doncs, això que tots hem parlat sempre, dels dos estats. Com es pot garantir un estat que no té continuïtat territorial? Com es pot garantir un estat on no hi ha un aeroport, ni a Ramallah, ni a Gaza, on puguin aterrar els avions, que no hi hagi possibilitat d'entrar per terra perquè les fronteres les controla un altre govern, que a més estigui ple de checkpoints. Per tant, l'estat palestí no és viable. Aleshores, quin tipus de pau estan plantejant? I és la gran pregunta. Fins a quin punt la necessitat d'aturar, perquè és evident que davant d'una situació de bombardeig constant s'agafaran com fer ruent a qualsevol cosa perquè aturin les bombes. Però que aturin les bombes no implica que hi hagi una pau justa i, per tant, entre tots aconseguirem que els costos siguin més alts que els beneficis i, per tal, que Israel no pugui mantenir el genocidi, l'apartheid i l'ocupació? És aquesta la pregunta que ens hem de fer tots. Doncs ho deixem aquí
David Minoves, amb aquesta pregunta. En tenim moltes per fer i de ben segur que tornarem a trobar-nos per parlar del conflicte ara mateix, perquè, com deies, segurament és l'inici d'una nova etapa. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres al 3CAT Info. Gràcies a vosaltres.